cried a tear, you wiped it dry. I was confused. Avui venim a explicar-vos un conte de la Caputxeta i avui ens presentarem, vale? Primer, jo soc el caçador i la mare de la Caputxeta. Jo soc el llop. Jo soc la Caputxeta i jo l'Anna de la Caputxeta. I ara comencem. Hi havia una vegada una nena a qui tothom deia Caputxeta, perquè portava una capa amb caputxa vermella al cap. Un dia la seva mare li va dir: Ves a portar-me a l'Ària, que està malalta. Ah, i vigila'm el llop. Per camí, enmig del bosc, es va trobar el llop, que li va dir: On vas, Caputxeta, amb aquesta cistelleta? Vaig a veure a la meva àvia, que està malalteta. No m'entretenguis, si us plau. Ves per aquest camí, que és més curt. El llop va enganyar la Caputxeta. Va agafar un altre camí més curt per arribar primer a casa de l'àvia. Va entrar a casa seva i va tancar l'àvia dins l'armari. Pobreta àvia. El llop es va ficar dins el llit esperant la Caputxeta. Quan la Caputxeta va arribar, va trobar l'àvia dins del llit i li va dir: Per què tens les orelles tan grosses? Són per sentir-te millor. I per què tens els ulls tan grossos? És per veure't millor. I per què tens la boca tan grossa? És per menjar-te millor. La Caputxeta va començar a córrer cridant i demanant ajuda. Ajuda, ajuda! El llop corrent al seu darrere. En aquell moment, uns caçadors que passaven van sentir que cridaven. Van entrar a la casa i van fer fora el llop. Ves-te'n d'aquí, llop! Ves-te'n, ves-te'n! Van treure l'àvia de l'armari I l'àvia i la Caputxeta van poder viure molt feliços. I... Conte contat ja s'ha acabat. Per què ha anat aquest conte? Què t'ha passat? Crida'm, va. And held me up and gave me dignity. Somehow you needed me. You gave me strength to stand alone again, to face the world out on my own again. You put me high upon a pedestal, so high that I could almost see eternity. You needed me, you needed me, and I can't believe it's you, I can't believe it's true. I needed you, and you were there, and I'll never leave. Why should I leave? I'd be a fool, 'cause I finally found someone